Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. En els últims anys, sobretot agreujat per la pandèmia, els problemes de salut mental s'han endurit entre el col·lectiu jove. La depressió i l'ansietat s'han incrementat fins a un 75% entre els adolescents en els últims 25 anys. De fet, 3 de cada 4 persones que pateixen malalties mentals comencen abans de ser majors d'edat. En relació amb això, un estudi de la URB a les Terres de l'Ebre i a Tarragona apunta que més de la meitat dels estudiants tenen risc de patir un trastorn mental comú. La universitat posa el focus en la transició cap a l'edat adulta com a factor de risc i el més preocupant de tot. Gairebé el 20% dels estudiants han pensat o han tingut conducta suïcida en els últims 30 dies.